Hola, què tal? Benvinguts. Ens trobem al camp de futbol de Torelló, amb el santuari de Roca Prevera, que ens controla i ens vigila. Estem aquí perquè parlarem en els propers minuts de futbol. Avui estem en companyia d'en Pau Juventeny. Bona tarda. Hola, Pau, què tal? Hòstia. En Pau és un jugador que, malgrat o tot i la seva joventut, doncs ha començat a triomfar i li queda un porvenir bastant important en el món del futbol. Ell, precisament, vas començar aquí, amb 4 o 5 anys vaig començar a jugar a futbol aquí, amb els amics i mira, fins ara. Després, ja un cop, amb algun any més, vares fer el pas i te'n vares anar cap a Manlleu. Sí, érem un equip bastant bo d'aquí a Torelló i vam decidir poder 3 o 4 jugadors doncs anar al Manlleu. Llavors d'allà a Manlleu vaig fer el salt al Nàstic de Manresa un any, a Divisió d'Honor, i llavors vaig anar al Vic a juvenil de primer any, després vaig fer un any al Vic i després vaig anar a Llagostera, i fins ara. El camp devia ser encara amb gespa sí, natural, aquí, no? Bueno, nosaltres jugàvem al camp de sorra, però algun partit havíem jugat al camp de gespa natural. Sí, estava molt. Vull dir que ha canviat les instal·lacions, eh? Ha canviat molt, sí, sí. Molt, amb les pistes allà, hi havia unes pistes de futbol, havia, també, però de exacte, ciment. Sí, sí. Ha fet un canvi brutal. Ha fet un canvi bastant fort. M'imagino que l'experiència a cada club t'ha portat sí. a arribar on has arribat, no? Sí, tots els clubs que he estat molt, molt còmode. Des d'aquí al Torelló, el Manlleu també ha estat molt còmode, el Vic, el Nàstic, tots m'han tractat molt bé. Sempre, o sigui, sols jugar de migcampista, veritat? Vaig començar aquí jugant de delanter i llavors vaig anar a Manlleu, em van anar retrocedint, vaig acabar jugant de central. I després de central amb el Vic em van posar de mig i he acabat ara de mig. I jo crec que és la meva posició. En Pau, després de diguem, fer aquest procés de diferents equips, va arribar a Llagostera. Però vull dir, no vas arribar de dret al primer equip. Abans vas haver de passar... Sí, vaig arribar a juvenil de segon any i vaig fer la primera pretemporada amb el juvenil i la segona ja la vaig fer amb el primer equip. Llagostera s'ha fet famós els darrers anys doncs perquè és un poble petit, però en canvi en el món del futbol doncs, ha anat triomfant, i més aquesta temporada, que han aconseguit l'ascens a la segona divisió pro. Això us ho explicarem. Parlar de Llagostera és parlar de dos noms propis, de la Isabel Tarragó i de l'Oriol Alsina. Sí, és un club familiar, com bé dius tu. La presidenta és la dona i el president és l'entrenador i el mànager. I sí, de moment, des que vaig entrar, vaig fer la primera reunió amb ell i em va semblar un home molt, molt maco i molt, molt intel·ligent. I des d'aquell dia pues, hem tingut molta afinitat i hem estat molt bé, fins ara. Té l'avantatge que tenint la senyora de president és difícil que el cessin, no? Però... sense conèixer-lo personalment, el veus un home actiu, és un home que... Sí, bueno, sempre lluita, molt competitiu, i amb els reptes que s'ha anat posant, jo crec que els ha anat aconseguint. No ha pogut arribar a primera divisió, que és molt, molt difícil, però arribar a segona ja va ser un repte, jo crec, impressionant. Amb un poble tan petit, arribar fins a segona. Com dèiem, vares passar amb el juvenil, després vares fer el filial. Sí, vaig fer el primer any de juvenil i llavors vaig fer el segon any de juvenil, que vaig ser el capità, i vaig acabar amb el filial. O sigui, vaig fer els últims partits vaig acabar amb el filial. I llavors vaig fer l'últim partit amb el filial, que vam jugar contra el Palamós, i em van convocar amb el primer equip, que vam fer l'ascens de tercera a segona B, allà a Portugalete. I l'últim partit el vaig fer amb el Palamós i el següent ja el vaig fer amb el primer equip, amb el Nàstic de Tarragona, allà, debutant. Això era amb 20, 21 anys? No, era amb 18, jo crec. Amb 18 o 19. Anys? 19, poder. 19 anys. 19 anys. Amb 10 anys tens l'oportunitat de debutar. Per tant, l'Oriol Alsina creia absolutament en tu. Sí, jo crec que vaig fer una bona pretemporada, estava bé físicament, no es notava que era un nen, jo crec que la pretemporada em va donar molt de joc i res, vaig fer una bona pretemporada. L'últim partit contra el Barça B vaig fer bon partit i la setmana següent vam jugar Lliga ja contra el Nàstic i vaig poder debutar i vam guanyar aquest partit.
Diríem que ara ja consolidat costa molt, i més a l'edat que tens, però si més no, ja tens, estàs dintre la plantilla del primer equip i déu-n'hi-do els partits que has jugat aquesta temporada. Sí, jo crec que consolidat poder no, però sí ja tinc un bon bagatge de minuts, he tingut un bon bagatge de minuts i de moment estic molt content amb tot el que m'ha passat des d'aquell rebat de Llagostera. I sí, jo crec que és consolidat poder no, però ja tinc 2 anys d'experiència i ja sé com, una mica com va la categoria. Quan mires enrere, o quan eres jovenet, pensaves poder arribar algun dia aquí? Jo no, mira... Perquè tothom té el somni de jugar al Barça, no? Sí, jo el somni aquest poder no, bueno, l'he tingut sí, però veig que és molt difícil. Jo quan estava a Manlleu, allà a Manlleu, a les presentacions sempre hi havia el partit del Manlleu de tercera, i allà amb els àngels caiguts jo veia el partit i jo pensava que seria brutal jugar allà. Poder arribar aquí, no? I mira, de moment no era la tercera, però segona vinga, encara és millor. O sigui que de moment hi soc. Com deia, aquesta temporada ja has tingut bastantes opcions, has tingut bastants partits. No ha estat una temporada fàcil, una temporada diferent pel tema de la Covid. Com l'heu viscut de vosaltres? Bueno, nosaltres com que sí que hi va haver-hi un parón, però com que som, entre cometes, professionals, doncs vam poder seguir jugant. Però el que passa que també vaig tenir una lesió important que em sortia a l'espatlla de lloc i em vaig haver d'operar. Em vaig operar al setembre, el 15 de setembre, i vaig tornar a debutar el 2 de febrer. Però bueno, ha estat complicat també pel tema de la lesió, perquè sí que em veia fora i no podia anar a entrenar, però bueno, quan he tornat de la lesió sí que he estat content i amb els minuts que he pogut tenir, pues, molt content. El que portes d'ara jugant a futbol, a part d'aquesta, t'ha respectat les lesions? N'has tingut alguna altra? No he tingut lesions molt importants, sobretot esquinços, que tinc els turmells una mica fotuts, però no he tingut una lesió com uns creuats o estar fora 5 mesos, 6 mesos. O sigui, de moment, molt bé, el tema lesions. Com dèiem, aquest any heu assolit l'ascens, aquesta nova categoria, que és la segona divisió, però és una segona divisió, diguem, bé, reduïda i pràcticament professional. Sí, no serà, jo crec, que professional, bueno, això és el que han dit, però sí que retallen de 100 equips que hi havia de segona B, el retallen a 40 equips. Llavors, clar, hi haurà molt més nivell, els viatges seran més llargs, però bueno, la categoria serà més maca, jo crec. A més, una categoria que us enfrontareu segurament, vaja, segur, equips que han sigut primera divisió i fins i tot filials, que ja saps tu els filials d'aquests primers equips, Espanyol i aquests, Barça... Sí, hi haurà molta qualitat. Bueno, els filials ja els sabem. Hem comentat abans, com el Barça, l'Espanyol no, el Villarreal, el Betis, el Sevilla... Molts equips bons, llavors també hi haurà el Nàstic de Tarragona, que ha estat a una gran categoria, l'Alcoyano, hi haurà molts equips molt importants. A l'altre grup sí que hi ha el Deportivo, el Racing de Santander, que són equips mítics de primera. I llavors, se sap ja això, els primers pujaran a segona A, com...? Crec que són els primers, fan una eliminatòria entre els primers de l'altre grup. De cada grup? Seran dos equips, seran una eliminatòria amb els primers, i llavors del segon al cinquè crec que fan un play-off, com a segona A, però a segona B, però... Clar, dèiem, o deies que... Professional no, però clar, amb el que heu de viatjar i haureu d'entrenar, doncs no entrenareu a les 8 del vespre com entrenen els equips aquí, sinó que gairebé ja sou professionals. Estem a un pas de ser professionals, però jo crec que ens faltarà una sèrie de requisits per arribar, però sí, serà molt important. Hem fet un pas molt important en tenir l'ascens a primera ref i sí, serà molt important. Aquesta pregunta suposo que li hauria de fer a l'entrenador, però en tot cas, tu et veus sortint de Llagostera per anar més amunt? Et veus podent jugar amb un equip de segona divisió o fins d'A o fins i tot a primera? Bueno, ara mateix estic molt content al Llagostera, però sí que per fer un pas endavant hauria d'anar... Bueno, primer de tot hauria de tenir minuts i llavors sí que m'agradaria fer un pas endavant a, si més no, un equip de segona B molt més important o un equip de segona A. I com tot somni, arribar a primera. Molt bé. De fet, reuneixes bastant els requisits perquè tens 21 anys i per tant
tens, si no hi ha res de nou i les lesions es respecten, que esperem que sí, doncs de tenir aquesta oportunitat. Tornem aquí a la comarca. Osona sempre ha tret bons jugadors, hi ha un pilot de jugadors, d'aquí Torelló o d'aquí a la Vall del Gès, ara mateix, doncs, hi deu haver la Roca, també, en Vergés, en Coll, vull dir que hi ha uns quants jugadors, vol dir que hi ha bona base, hi ha bona llavor base. Aquí a Osona, aquí a la Vall del Gès i Osona. Jo crec que sí, el que passa que els primers equips jo crec que haurien de fer un pas endavant i algun equip pujar a tercera divisió. Seria un bon pas, però sí, hi ha uns bons equips, com per exemple el Torelló, el Vic, el Manlleu, hi ha bons equips. Ara mateix hi ha el Tona, que està, bueno, quan veuran el programa segurament ja podríem dir que sí o que no, però ara mateix doncs està en una bona situació, no? Sí, també els últims anys han fet bones propostes de joc i de nivell i jo crec que poden tenir l'oportunitat de pujar a tercera, que seria una cosa històrica. I també potenciar aquí a Torelló, doncs, per exemple, el futbol base, que s'ha potenciat força, ara crec que hi ha 30 i pico d'equips, amb 5 o 6 equips femenins, un cadet a preferent, el primer equip a segona catalana, però el futbol base és important, no? Com més categoria tenen, millor, sí, no? Sí, clar. Normalment, quan més categoria tens, et venen gent de fora, vull dir, de Taradell, de Tona, de Torelló, si ets de Manlleu, o de Manlleu, de Vic, llavors, clar, tens millors jugadors i pots optar a que els jugadors joves pugin al primer equip i facin una bona temporada i pugin de categoria. Esclar, a Llagostera no sé si hi ha cap jugador que sigui de Llagostera. Pocs. Quan jo estava al juvenil em sembla que érem un o dos. Bueno, eren un o dos. En el juvenil? El juvenil. Però el primer equip de Llagostera hi havia el preparador físic i poc més. De Cassà sí que n'hi havia algun, però no... Clar, tots som jugadors de fora. És evident que és més tema d'entrenador i de direcció, però per anar a la nova categoria es durà haver de fer algun fitxatge, sí, alguns fitxatges, no? Sí, sí. A veure, tenim una bona base, hem fet un bon equip aquest any, llavors sí que alguna posició s'haurà de fer algun redoc, però la base jo crec que està bastant feta. Tu et veus amb més minuts aquesta propera temporada? Sí, jo crec que sí. M'ha privat el tema de la lesió. Però bueno, jo crec que si faig una bona pretemporada i estic bé físicament, jo crec que puc tenir molts minuts i a veure què tal la temporada que ve. Molt bé, doncs en Pau Juventeny, jugador de Llagostera, que aquesta propera temporada jugarà en una categoria extraordinària, com és la segona divisió Pro, que és nova, però que tindrà un nivell important. Esperem i desitgem tota la sort del món, que tinguis molts minuts i que, llegint a la premsa i als mitjans, sempre veiem el nom d'en Pau Juventeny allà. A veure, i moltes gràcies, Sebastià. Gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres tornarem la setmana que ve, si no hi ha res de nou, un nou convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.